Ese yo mollo, de partillano. I acabem l'Infovallès amb una videoconferència molt especial, la que ha fet el cor Canticune de la Garriga. En comptes de parlar, el que han fet és cantar. A través de la xarxa han ofert una versió a capella de la coneguda cançó italiana Bella Ciao. Quique Roca s'ha encarregat de dirigir aquesta quinzena de veus. Amb elles us deixem. Nosaltres tornarem demà puntuals, demà a les 8 del vespre.